Avui el gran Herman canta a Castelldefels. Castelldefels, la platja és immensa, el mar fa una sanefa. Hi ha torres de defensa al llarg de tot Castefa. És lloc on més hi té el xalet. Gràcies. Quin xorro. La seu d'un castellers de set. Si el que vols és gaudir, està clar el teu destí. Destí. Castelldefels. Si no saps com s'hi arriba, agafa l'autopista C32. Per no pagar peatge també hi ha l'autovia. C31 és com li diuen. S'ha convertit en GPS. Trobaràs un gat o un gos. Si el que vols fer és camí, ves dalt del Puig del Pi. Del Pi. Castelldefels. Ara! E ci vogliamo prendere per tutta la gente di Castelldefels. Andiamo ancora, bene con te. Sale, sale, non fa male, gente, poi ti prende. Grazie mille, Herman! Grazie!